Autoritats, experts, participants, bona vesprada. El meu nom és Neus i des de la Fundació CITO i la Càtedra de Cultura Territorial Valenciana vos dono la benvinguda a tots i totes. Avui encetem el Porta Debat, un cicle de trobades públiques en línia que tindran lloc, a més del dia d'avui, els dilluns 6, 20 i 27 de juliol. Vos convidem a tots i totes a seguir-nos en el transcurs d'aquestes jornades. Per aquests dies, hem programat un gran nombre de xerrades, que esperem siguen del vostre interès. En aquesta primera sessió ens centrarem en el projecte d'ampliació del port. Per això, comptarem amb la presència del conseller de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat, Arcadi Espanya, el president de l'Autoritat Portuària de València, Aurelio Martínez, el president de Ports de l'Estat, Francisco Toledo, i l'alcalde de València, Joan Ribó. A continuació, li cediré la paraula a Juan Bisquert i a Joaquín Farinós, organitzadors d'aquest cicle. Començarem amb Juan Bisquert. Ell és catedràtic de Física Aplicada en la Universitat Jaume I. Li donem pas. El debat del Port de València, vull contar una història sobre un port fa molt de temps. Este és mon pare, Juan Bisquert, que era molt pescador amb el seu barco de l'Alberto i feien grans pesqueres allà als anys 80 en Denia. I vull contar una història d'un dia que anàvem pescant i venia un altre senyor, Miguel Bisquert, que no era família nostra, i era un home molt simpàtic que havia sigut consellera a final del franquisme i estaven tornant de l'enfront de les Marines i esta era la vista, més o menys. És una personalitat, veus el castell i darrere el Montgó i la platja. I Miguel es va quedar mirant i va dir: quin mos li van pegar al castell. I efectivament, el castell de Denia té un mos enorme, li falta una part important de la pedra que està tallada a la muntanya pràcticament a rinxa de la muralla, que es veuen quasi els fonaments, falta tot això, i ahí baix hi havia un edifici d'un institut i aquesta és l'estructura del castell, la vista de Denia, i quan en diuen el mos, ja cada volta que mires penses en el mos, el tros que li falta al castell. I com va ser això? Bé, aquesta transformació del castell va passar a final del segle XIX, en 1890 aproximadament, quan es va expandir la indústria de la pansa i tota la comarca, la Marina Alta, la Marina Baixa, cultivaven la pansa i la portaven a Denia i el control de la pansa el portava una companyia anglesa originària de Manchester i els anglesos controlaven tot aquest tràfic, que era pràcticament una situació colonial. Encara es recorden Denia el magatzem dels anglesos, el cementeri dels anglesos, hi havia una classe dominant que controlaven aquests negocis i van insistir a crear un port per a que entraran els barcos i la solució més barata és la que es va fer. Van crear una cantera en el castell i van eliminar tota la pedra i van fer en això l'escollera nord. No sé si se'ls va ocorrir altres solucions, com portar la pedra de la muntanya, del Montgó, amb algun tipus de via, que construïen molt sovint quan portaven coses de les mines, però això no va passar. Van pegar el mos al castell i a partir d'ahí va haver moltíssima activitat en tots els anys següents, on va haver un negoci molt pròsper que es va acabar allà pels anys 1950. I aquesta és la vista de Denia, el tros que li fa al castell, anys 50, anys 70,
Després es va transformar, convertir-se en la base d'operacions d'una companyia naviera i va haver el port va tenir una gran expansió de cement pegada a l'escollera nord i aquesta és la situació actual. Bé, aquestes transformacions han passat en molts llocs. Este és el port de Moraira als anys 60 i després de fer-se nàutic. Aquesta és la manga del Mar Menor, després en apartaments i finalment el tema que ens ocupa és la platja de Natzaret, al costat de València, en els anys 1980 i després de la transformació de l'ampliació del port que es va fer allà en 1986. Actualment es planteja una altra expansió i hem considerat necessari i important tindre un debat obert com a base de decisió i informació en una societat democràtica a través de diferents raons a favor, en contra de la transformació, dels beneficis, però tot això no volem que es prenguen decisions solament en un despatx amagat, sinó que creiem que es poden explicar als ciutadans i tractar d'entendre-ho encara que sigui un tema complex i per això hem portat moltes persones, experts, autoritats, decididors i hem convidat a tots aquells que consideren rellevants i encara podem atendre alguna persona més que sigui important per a facilitar la participació de ciutadans i almenys que si hi ha algun tipus de mos, doncs ara que he documentat per què no, i saber les raons i la base de les decisions.